Hola, em dic Valentina i sóc de la Romania. L'aula d'acollida és una classe on els nouvinguts aprenen la llengua català i la cultura de Catalunya. En aquesta classe fem alguns jocs per a aprendre més ràpid la llengua i en el meu diari personal tinc algunes informacions del meu país i de mi. Havíem fet una excursió a Manresa. A la sortida havíem tirat fotos i l'han penjat en l'ordinador, a l'internet. Hola, em dic Ilham, tinc 14 anys, sóc de Marroc, visc a Sant Joan de Vilatorrada. Amb l'ordinador m'escric en àrab i després faig el català, escric el català. Em dic Minyan, sóc de la Xina, tinc 13 anys. Hola, em dic Ruslan, soc d'Ucrània, tinc 15 anys. Nosaltres tenim un karaoke, nosaltres cantem. Nena, estic bona.